En principi són 5 preguntes. Una va al voltant de la remunicipalització de l'aigua. Voldríem saber l'estat de l'informe sobre municipalització de l'aigua que estaven elaborant els tècnics tant d'infraestructures com de la part d'intervenció i secretaria i que a finals de la legislatura passada estava pràcticament acabat. I això ho subratlla perquè en juny la informació que teníem era que estava pràcticament acabat. Creiem que és un tema important i que mereixeria que es prioritzara. I no serveix que em diguen que vaig ser alcalde perquè les prioritats de les regidories que portava el PSOE en bona mesura les marcava el Partit Socialista o Podem en el seu cas. Se me toca a mi, però jo conteste. En el tema de la remunicipalització de l'aigua, les coses estan on estaven abans de l'estiu. Vull dir que l'informe que estava quasi acabat continua quasi acabat, però no s'ha acabat i no hem donat més passos per ahir.